Mireu, m'heu demanat com fer, com enviar correus electrònics, sí? Ara aquí ho he tapat perquè tampoc anava a fer el correu, no? Però mireu, bàsicament, si voleu, heu d'entrar al correu que tingueu. Jo tinc Gmail, però si no teniu Gmail també entreu si teniu, no sé quins altres correus podeu tenir, però en principi tothom té compte Gmail, que és el que també ens connectem al YouTube i tot, val? I després el que hem de fer, mira, aquí m'han arribat tot de deures ja. Molt bé, val? Anem aquí a redacta, sí? En puc tenir bastants d'oberts, val? Veieu? Si ho teniu potser ho teniu en castellà, potser ho teniu en anglès, val? I agafo, i després, en aquest cas, aquí on te diu per qui ho enviem, en aquest cas posaríeu l'adreça del cicle superior, Si ho voleu enviar a algú altre, poseu l'adreça d'algú altre, no? Que seria a l'Àgora, treballem a casa, ho tapo, CS, que és l'adreça aquesta que està a tot arreu del blog, @gmail.com. Després, aquí me poseu el tema, val? Si m'envieu els deures d'anglès o els deures de castellà o els deures de lo que sigui, poseu I have, per exemple, deures d'anglès o el títol de l'activitat. Si voleu, el que passa que pel nom ja ho sabrem, no pas, ja us coneixem, si voleu podeu posar 5è o 6è, sí? Però, mira, no cal perquè ja ens coneixem, I després aquí escriviu el correu. Hola, Núria. Hola, Jan. Hola, Jordi. Hola, Bet. Sí? El que sigui. Sí? Ara me l'envio a mi mateixa. Hola, Núria, com a? T'envio els deures d'anglès. Ja em diràs, sense faltes, tot això, si estan ben fets. I si voleu escriure en anglès, també podeu fer hello, Núria. Núria, I'm sending you the homework. Let me know if they are all right. Per exemple. Què podem fer aquí? Podem fer diverses coses. Una cosa que podem fer és adjuntar, ficar-hi un enllaç, sí? Per exemple, d'un YouTube. Vaig aquí, mira, el primer que em surt. Mira, en Dixon, anda! Copio, pum. Puc ficar-hi un enllaç, sí? No, aquí no, Aquí l'enllaç, si no, no ens sortirà. D'acord, això és una de les coses que puc fer. Ja m'ha sortit ara. Aquí, pum, pum, d'acord. Sí? Veieu, ja m'ha sortit. I després el que puc fer és adjuntar-hi documents o fotos. Com ho puc fer? Doncs anant aquí, adjunta fitxers. Sí? Això, fora. Val? Sí? Ens anem aquí. Doncs, el que sigui. Sí? Clico aquí, val? I obre. Sí? O una altra cosa que puc fer és directament tanco tot i arrastro un document que tingui a l'ordinador i el deixo caure aquí. Això val tant per fotos com per documents. Sí? També puc ficar-hi caretes o puc ficar-ho des del Drive, des del Google Drive. Sí? Mira, aquí tinc deures de nens que me'ls han enviat. Molt bé. Val? I fotos, també. Puc ficar o arrastrar-les o buscar-les al Google. Sí? Val? I això què faig? Ho envio. Val? Doncs bàsicament és això.